te lo juro por mi madre que te parto la cámara, La degradació del barri Palmesà de Campredó augmenta fins a límits insospitats. Veïnat de la zona denuncien l'estat d'abandonament per part de Cort, assenyalant el seu sentiment de viure en un barri que no existeix pels responsables de l'Ajuntament. Està molt brut tot, molt brut. La gent d'allà comencen a tirar les papereres que hi ha per aquí, les papeleres que hi ha, que són aquests cubors, per terra i tot ho espanyen, i bueno. Bueno, tenc una amiga que viu aquí, ella també té una casa alta i una casa baixa, i la de baix li espanyen la porta perquè volen entrar, perquè volen tornar a entrar, perquè li espanyen la porta i ella és una dona que està tota sola. I a més està malalta i no es pot defensar. Robatoris, brelles, brutícia, la imatge del barri de Corea cau en picat. Tot i les promeses fetes per l'actual equip de govern municipal de millorar aquell indret, els residents assenyalen com Campredó no forma part de les prioritats de l'Ajuntament. Bueno, el barrio por día está bien, pero para la noche no está bien. Mucho ruido, mucho pelea, mucho de todo. La policía viene y se pasa, no pasa nada. Viene uno y le veo que no tiene la mascarilla, multa. Pero la cosa más grande... Vaya, suciedad sí hay mucha, vaya. Sí. La verdad que somos un poco dejados, vaya. Se tira todo por el suelo, a ver, no sé. Així, el barri veu amb estupefacció les paraules de José Ila, assegurant que no continuarà amb el pla de rehabilitació integral de les vivendes socials promès el 2015, discursos electorals que a dia d'avui se'ls ha endut el vent de la desídia dels responsables municipals.